Aquí on hi ha aquest cobert, on hi ha aquest mur, abans hi havia unes baumes, a sota encara hi són, però estan tapades, i aquí hi havia una espècie com de refugi que per la guerra es van refugiar aquí sota. Un destacament de soldats que hi havia aquí dalt, de transmissions, i ells es van amagar aquí, i la bomba va caure per aquí, i em va matar, a diversos em va matar, aquells soldats. Aquells soldats estaven aquí com... perquè no es passés res de la guerra, els tenien aquí, diguéssim, separats, diguéssim, els tenien com, mira, els feien un favor. Tenien aquí d'allò, eren de transmissions, i llavors és un senyor que tenim inclús les gàbies, els coloms i tot, encara en tenim, que dic, encara en vaig veure, i d'això, i ells es van amagar aquí, que aquell dia va haver un bardeig, i llavors la família es va amagar en un altre d'això de més avall, d'aquí ara, aquí més avall. I la família es va ficar aquí, i clar, la família va comentar que ells s'han anat en millor puestos, i es van anar a matar allà, i ells aquí tenien molt poc puesto per cobrir-se, doncs aquí no es va passar res. L'altra bomba que va caure, per aquí, va caure per aquí. Entre aquí la casa i el Sí, dipòsit aquell d'aigua. no anàvem per la casa, anàvem per la catalana. Sí, A la bueno, anàvem la catalana. catalana per la central elèctrica. I llavors, diguéssim, nosaltres estàvem aquí al cantó d'aquest de la Casa Vella, i llavors amb una finestra d'aquests van trencar els vidres, i diguéssim, jo vaig, no em va passar res perquè estava embolicat, a la iaia i un altre nano que havia patit, que es van quedar a dalt, doncs aquests sí que van quedar llavors amb la cara plena d'escardills. I llavors també aquests eren de transmissions, sí que van deixar traços aquí, i d'això ara se'ls ensenyarien Ah, les sí, gavetes. a la retirada. Sí. Sí, a les gàbies dels Les gàbies coloms. dels coloms. Els coloms ja Eh? se'n anaven perquè d'allò. Si sí, tenien coloms, veu que tenien coloms aquí i d'això. Va, espera que t'ho trec d'aquí dins, que aquí està. Calla, home! Això, aquí anaven els coloms. Això són unes gavietes. Van per aquí, l'altra banda. Encara fa olor de colom, eh? Ui, que això encaixi llavors ja és més complicat, eh? Que encaixi pels quatre. I això encaixa així, és apagable. Clar, més o menys, I més o llavors, menys. això lateral, si arriba. És que oficialment aquest segon bombardeig, oficialment, no va provocar cap víctima. O sigui, no van haver-hi morts, no? I nosaltres ja n'hem trobat dos assegures certificades posteriorment, no? Tot i que amagades, però les hem trobat i hem parlat amb familiars d'aquestes persones. Aquí ja estem parlant de dos soldats morts, que ja serien quatre, Un segur i un altre em penso que deixa. i el ferit aquest, no? Que també pinta malament, no? De que es pugui recuperar. Vull dir que estem parlant de quatre o cinc. Mossèn Corrons ens havia comentat, una vegada ens va comentar, el coneix, no, mossèn Corrons, que és el rector de Pirrell, que era molt amic amb el seu pare, ens va comentar un dia, doncs, que el seu pare, el Gaietà, li havia explicat que ell va avisar de que hi havia almenys dos cadàvers de soldats morts aquí. I anaven passant les hores o els dies i ningú, com que era un campi qui pugui, tothom fugia per salvar la pell perquè havien d'entrar els altres, no els venien a recollir. Ell, és que li sabia greu veure persones humanes que els seus cossos allà s'estaven Perquè també era descomposant. molt catòlic el pare i molt Sí. heroi, clar, era molt... I al final els va enterrar ell, diu. Ah, se'ls van venir a buscar després, els van exhumar els cadàvers i els van enterrar al cementiri, això no ho sabem. Però això que dius, el meu pare els va enterrar. Això és el que ens va dir mossèn Corrons. Sí. Mai li havia explicat res No. al seu pare d'això, Si ho eh? va fer-ho, no va explicar. Poder Per no per impactar, per empresonar i no d'això. impressionar.